us passo això, que són una sèrie de propostes per mirar de lluitar contra la crisi econòmica. No sé si la notes, jo no la noto. No, els cracs mediàtics no ho notem, això. És el que té. Et dono aquest paper, a tu també. És una emoció. No una emoció, una emoció. Perquè jo soc una persona, m'ha dit el senyor i mi que soc una persona molt emotiva. Doncs us passo això, que són 5 propostes, ràpida, això de passar el platet abans de començar els plens, entre el públic assistent, vendre abonaments perquè pugui assistir públic, abonaments de temporada. Jo tots els plens de la temporada 2008-2009. Tu què vols? Que ara que ve poca gent n'acabi venint menys? Perquè si a sobre fem pagar... No, però hauríeu de fer més divertit. Si ho feu més divertit, llavors vindrà més gent. Però és que aquí ens hi juguem el futur de la ciutat, eh? I d'adoptar un regidor, per 10 euros pots adoptar un regidor un cap de setmana. L'Enric ja ha dit que vindrà a casa i em cuinarà. No sé què em faràs tu. És igual, no cal que m'ho diguis, és igual. L'alcalde és una miqueta més car, costa 50 euros. L'alcalde? Sí. Bueno. Llavors vendre samarretes, farem samarretes estampades. Samarretes estampades? Sí. Per exemple, jo aparco malament per ajudar el meu ajuntament. No, això no cal que t'ho posis a la samarreta, això l'Ajuntament t'ho recordarà constantment amb un paperet rectangular que dipositarà en el teu parabrises, en el parabrises del teu vehicle. Zones blaves? Sí, si us plau. I jo crec que si surts amb aquest missatge i surts al carrer i intentes explicar-ho als igualadins, pot ser que això es converteixi realment en un programa d'humor, però molt humorístic. I això amb uns dibuixets quedaria molt xulo, eh? Hi ha l'últim, que és convertir la grua municipal, aprofitar-la i quan s'emporti un cotxe, convertir-la en trenet turístic, llavors carregues tota la família al cotxe i et porten a passejar per Igualada. És que tinc una ment pensant terrible, eh? Sí, ja veig que realment t'has expremut allò que en diuen el cap, per això. I has trobat ja algú que estigui disposat a presentar-te aquesta emoció? Jo ja l'he donat al Jordi i a mi, ara també us ho entrego vosaltres, jo compto amb el suport dels 4. Bueno, jo si la presenta l'alcalde, escolta, la valorarem. M'estàs dient que no la presentaràs tu? Home, escolta, diuen que... Doncs mira, t'ho entrego, t'ho firmo, perquè m'ha dit l'alcalde que si no ho firmo no té valor. Votaràs a favor, eh? Votarem a favor, sí. Anem justos, Anem justos de temps. Què tal, amic? L'home que ens roba les dones de Convergència i Unió. Què et passa amb les nostres dones? Són totes, Necessites molt carinyo, Són totes, és una obsessió. Em sembla que estic ben bé amb l'edat del pavo, eh? Amb l'edat del pavo? Sí. Doncs bueno. Mira la Maria. Hola, Maria. Maria, hem de quedar perquè, no sé si vas veure, no va ser... Soc dèbil i vaig anar a comprar roba amb la Sílvia, Torreblanca, però m'hauries d'acompanyar un dia perquè m'he de renovar ulleres, que són molt xules les que porto, però igualment m'he de renovar ulleres. Però són molt noves, no, les teves? Sí, però és igual. Fa menys de mig any que les tens, oi? Sí, però oi que m'acompanyaràs a mirar ulleres? Ja en parlarem. Tu truca'm i en parlem. Per això vol dir que sí, no? Ja en parlem, doncs. Perfecte, ha dit que sí. I quina òptica vols anar? Centre Òptica Noia. Plaça de l'Ajuntament. Aquesta botiga que n'ha regregat en maca. Això mateix, és maca, eh? És maca, eh? Us dono una proposta, perquè ja sabeu que estem en una situació econòmica bastant xunga, no? Us dono això, que és les propostes, no et dono tota la carpeta, només et donaré el full perquè no vaig tan sobrat. Jo no presento una moció, jo sóc més xulo i presento una emoció. Jo estic en contra d'aquesta, Que diu que està en contra d'adoptar un regidor per 10 euros. Ja ho negociaríem, ja faríem més diners. De les samarretes són bones. Jo parco malament per ajudar el meu ajuntament. I l'altra que és de zones blaves, sí, si us plau. Està bé. I què més? El del trenet, la grua. Sí, convertir la grua municipal en un trenet. Escolta, saps què t'haig de dir? Que crec que tu faries molt bé de regidor, més bé dels que hi ha aquí dintre. Això sí que és veritat. Bé, us dono això. Espera, un moment només, et dono això. Són una sèrie de propostes per mirar de lluitar contra la crisi econòmica. Suposo que ja les saps perquè ja les he presentat al meu programa, però igualment t'ho dono. Tingueu en compte, aquestes sí que són bones. No baixes el sou, no?, que et paga Conca Televisió, perquè aquesta hauria de ser la primera, no? Vols dir que em rebaixi el sou? Exacte. Això si vols ho discutim en privat. Molt bé. No pateixis, te les passo. Aquestes sí que són bones i no les de Convergència. Això. Jo te les deixo. Molt bé, perfecte. Presenta-les, Molt bé. Que ja hem parlat amb un membre de cada partit polític, doncs ara només em queda que repartir-les a tots perquè les puguin tenir en compte. Un pacte de... No agressió. D'emoció, de no agressió. Només et dono això. Gràcies. Ja està. S'ha de votar o no? Sí. Conto que les presenteu. Aquestes sí que són bones.
Ja l'estan llegint. No li he donat a la Rosa Plaça perquè ja l'està llegint. Senyor secretari, li entrego això. És una emoció amb una sèrie de propostes. Li fa una ullada, perquè no sé si està ben redactada per presentar-la al ple. Jo li deixo, li fa una ullada i si en cas després ja m'ho comenta. Però això qui ho presenta? Bueno, ho presento jo, però li donaria algun... El senyor alcalde m'ha dit que li ha agradat molt, o sigui que podeu tirar endavant. O sigui que la presentarà algun del grup municipal. Suposo. Doncs me l'han de fer, jo la miro, però me l'han de passar. Però aviam si la redacció és correcta, només això. No, però jo a vostè no se l'ho puc dir, jo se ho diré al grup municipal, si de cas. Vostè digui-li. D'acord? Merci. M'ha pres en sèrio. Estan rient molt aquí dintre, i això que encara no han començat. Té una sèrie de mesures per lluitar contra la crisi. Molt bé. Molt bé, les dues opinions són bones i necessàries en aquests moments. No, aquestes sí que són bones, Sí? No les de Convergència. Bueno, em sembla que les de Convergència són una mica oportunistes, Jo no entro en aquest tipus de valoracions. Bueno, en qualsevol cas, accepto les teves propostes i les tindrem en compte. Són molt bones. Que vagi bé. Ja he fet això. És que ja ha entrat l'alcalde i quan entra l'alcalde això vol dir que ja comença. Hola. Marxes. És que estem en crisi. Si no, donaria 2. Gràcies. Sílvia. Gràcies. És una emoció. Una emoció. Emoció? És una emoció. A mi també, jo ara... La salut econòmica de la ciutat està molt malament. Gràcies. Escolta, suposo que com a mínim trauràs un fil per randa, no? No, que vosaltres no ho feu, això! Nosaltres no fem això, som més serios, som més serios. Sí. Bueno, però notícia suposa aquesta proposta econòmica que he presentat que realment és interessant. Molt interessant, el d'emoció, Molt interessant, molt interessant. Si em vols fer una foto... Arriben les tecnologies a l'Ajuntament, cosa que ja és interessant. Tens fotos meves, ho dic per decorar la notícia. Sí. Va, és inconfundible, tio, no pateixis. Vale. Conto, Vull dir, divendres compraré la veu de la noia. Veu de la noia? Sí, sobretot, Per trobar la meva notícia. Et compromets? Sí, perfecte. S'ha compromès a fer una notícia i jo compraré la veu de la noia. Perfecte. Sort, Igualment. Bé, acabo de presentar les meves propostes interessants de veritat als senyors polítics. Ara només tracta que ells les portin a terme i les aprovin al ple de l'Ajuntament, tot i que pel que he parlat amb el senyor secretari no m'ha quedat clar si al final ho acabaran presentant o no. És com una miqueta xungo, això. Bé, jo marxo perquè m'he d'anar a fer el sopar. Sí, perquè, clar, l'Enric Asensio ha dit que m'ho vindria a fer algun dia a casa, però encara no. I jo vaig malament de temps. O sigui que els deixo a ells que s'esbatussin una miqueta per allà dintre el ple i jo foto el camp. Adéu! Bé, després del meu reportatge i després de la dada que us he donat sobre la contaminació que provoquen els pets de les vaques, us deixo que reflexioneu una estona. Reflexioneu sobre aquests temes i també podeu reflexionar sobre la meva camisa. Heu vist quina camisa més xula que em va donar el Frederic Oms? Bueno, la camisa és xula, però la perxa també. Per cert, m'han dit que sembla la decoració del dúplex. Oi, he dit dúplex. Si a mi m'esponsoritza la sala. Fins d'aquí una estona.